Martínez, treballadora social de la secció de menors d'ací de l'Ajuntament de València. Em dedique a la detecció de les situacions de desprotecció, de risc, dels xiquets i els adolescents d'aquesta ciutat. A nosaltres ens arriben totes les notificacions, comunicacions des de l'entorn dels xiquets, sigui educatiu, sanitari, des de la policia, des del sistema judicial, i nosaltres el que fem és una investigació, una avaluació respecte de si hi ha indicadors que ens fan pensar que hi ha una cobertura no suficient de les seues necessitats. Una de les principals dificultats o repte amb la intervenció en menors i famílies és que efectivament no hi ha una demanda de la família. Aleshores, al no haver demanda, la primera acció a realitzar i que s'ha de tenir en compte durant tota la valoració i la posterior intervenció és efectivament sensibilitzar, conscienciar els progenitors sobre l'existència d'eixes necessitats que no estan suficientment cobertes. Una de les mesures més importants, entenc jo, que té que ser sempre des de l'àmbit de la prevenció. La promoció d'accions per al bon tracte i la parentalitat positiva. Habitualment, les treballadores socials partim d'atendre primerament en els serveis socials generals, amb una visió molt generalista. Aleshores, quan jo em vaig ficar en marxa en el que és l'atenció a xiquets, és un àmbit molt més específic i més concret. Fa falta una major planificació a l'hora tant de valorar com d'intervindre. Aleshores, fa falta dotar-se d'una molt bona bibliografia, hi ha molt de manual, hi ha molt d'instrument, i hem de recórrer a aquests instruments per tal de ser objectius, perquè les decisions van a afectar en el futur immediat i més enllà del xiquet i de la seva realitat. Crec que hem de ser, a més, molt respectuosos amb aquestes realitats, entrar un poc de puntetes, per no destorbar-los tampoc massa. Fer canvis, però els canvis necessaris. Jo soc de l'opinió, jo crec que el meu lema és ser intervencionista, però en la justa medida, no ser intervencionista perquè sí.